Avui us parlaré dels meus veïns. Tots tenim uns veïns, qui més qui menys. Els meus eren molt especials. Eren més agarrats que els xotis. Uns garrepes. L'altre dia ve el nen del veí a demanar-me el martell. I jo li vaig dir, no te'l deixo un martell, que es gasta. El nen se'n va anar amb el seu pare i diu, pare, el veí, l'Albert, diu que no es deixa el martell perquè es gasta. I el pare li diu, mira que és garrep aquest tio, va, agafa el nostre. Molt garrepa. L'altre dia vaig anar a casa seu, para un moment que en Jordi acabi de riure. L'altre dia vaig anar a casa seu i me'l trobo arrencant el paper de la paret. I dic, caram, que fa reformes. I diu, no, estic de mudances. Molt garrepa, molt garrepa. Buah, me parto! La seva filla és molt bona, perquè l'altre dia, ja acabo de parlar dels meus veïns, l'altre dia la seva mare diu, nena, agoita que m'han dit allà a la botiga, que t'has ficat al llit amb el teu nòvio. Diu, ai mare, la gent com són, de seguida xerren. Et poses al llit amb qualsevol i ja diuen que és el teu nòvio. Vinga, bon Carnestoltes i hasta la pròxima! Que era per acabar-ho bé. Sí, ja està. Ja està? No?